Fets dels Apòstols, capítol 3, versets de l'1 al 10. Guarició d'un invàlid a Jerusalem. Pere i Joan pujaven al temple a l'hora de la pregària a les 3 de la tarda. Hi havia un home coix de naixement que duien al temple cada dia i el deixaven a la porta anomenada Bonica perquè demanés caritat pels qui entraven al temple. Quan va veure Pere i Joan a punt d'entrar-hi, els demanà almoina. Pere, com també Joan, se'l va mirar de fit a fit i li digué: «Mira'ns». Ell els observava atentament esperant rebre'n alguna cosa, però Pere li va dir: «Jo no en tinc pas de plata i d'or. En canvi et dono allò que tinc. En nom de Jesucrist de Natzaret, aixeca't i camina». I agafant-lo de la mà dreta el feu alçar. Immediatament se li van consolidar els peus i els turmells. Es posà dret d'un salt i caminava, i entrà al temple amb ells pel seu propi peu, saltant i lloant Déu. Tot el poble el veia caminant i lloant Déu. El coneixien prou perquè era el qui s'asseia a la porta bonica del temple demanant caritat. Per això estaven plens d'espant i d'astorament, veient allò que havia passat.